Era el febrer del 39. Milers de joves, dones, vells, nens republicans anaven marxant, fugint de la barbàrie i dels rebels franquistes. Començava la reculada. Era un hivern molt fred, de vent, neu, pluja i fred. Deixaren enrere els morts, la família, les cases, la pàtria, el país, tot el que estimàvem. Esperàvem trobar bona gent que ens acollís i un tracte digne. Tanmateix, pensàvem que un dia podríem tornar. Tots portàvem el dolor i la por dintre, però els que més patírem foren els vells i els nens. Jo era un d'ells. Vaig fer el camí des de Garriguella per Rabós fins al coll de Banyols. I mireu, el que venia després va ser llarg, inacabable. Ara torno a ser aquí i és una sort que encara en podem parlar, els que en podem parlar. Esperem que en podem parlar tots els que vindrem després. Jo tenia 10 anys. Mai he pogut tornar. El meu cos reposa, oblidat, en un cementiri del Rosselló. Ara tindria 83 anys.